El rei Salomó i la reina de Saba, els gegants de Santa Maria del Mar, llueixen imatge nova. A més d'una reforma completa de l'estructura, maquillatge inclòs, se n'han millorat altres elements del vestuari i complements. El canvi més visible està en els cabells. No hi ha cap gegant que tingui una barba tan gran amb pèl, en aquest cas és pèl sintètic, perquè si no pèl natural seria molt car. Aquests rínxols que té, cap gegant ho té. I en quant a ella també el mateix, el tema del pentinat, aquest recollit que porta, tampoc el portava i no hi ha cap gegant que tingui aquest cabell ni aquest recollit. Els canvis fets en aquests gegants no són aleatoris. L'objectiu és que cada vegada s'assemblin més al disseny original. Són uns gegants històrics de la ciutat, de fet són dels més històrics, per dir-ho d'alguna manera, a la nostra ciutat de Barcelona, fins i tot igual més o menys que els gegants de la ciutat, i el que volem és apropar-nos a aquest projecte que Santa Maria del Mar, la Basílica de Santa Maria del Mar, en el seu dia, el 1875, va pagar amb un escenògraf molt famós. La nova imatge dels gegants de Santa Maria del Mar ha tingut un cost de prop de 12.000 euros. La colla gegantera del casc antic confia tenir pressupost per acabar la reforma de les figures l'any vinent.